El mes de novembre és el mes gastronòmic per excel·lència en la Garrotxa i l'Hostalatge Garrotxa ho fa amb la Mostra Gastronòmica, que per segon any consecutiu s'ha fet al centre de la ciutat d'Olot a la Sala del Turín. Un bon moment per degustar les delicatessen de la nostra terra. En el mateix acte s'han lliurat el Volcanets, distincions a empreses, entitats o persones que ajuden a promocionar la gastronomia del territori. El Volcanet d'Or va ser per al Club Ciclista Bas, per la seva tasca de promoció del ciclisme a la comarca, i el Volcanet d'Argent a l'empresa de maquinària d'hostaleria Dos Serveis, pel seu suport en les activitats relacionades a l'Associació d'Hostalatge de la Comarca. També es va fer un homenatge especial a la família Garabolosa Prat del bar Campauet de Santa Pau, pels més de 50 anys de servei i dedicació al món de l'hostaleria a la comarca. El nostre plat doncs, és un guisadet de fesols de Santa Pau amb calamar. Doncs és un plat doncs, amb producte d'aquí, amb el fesol, i el calamar doncs, és un plat doncs, tradicional i que està molt bé i molt ben conservat. El plat que presentem en aquesta edició és una crema de carbassa, amb fetge gras d'ànec i crostons de pa de fejol. El meu plat és una sopa de fruits vermells amb una escuma de iogurt i un pols de sèsam. I consisteix en fem una sopa amb fruites de bosc, maduixa i un almíbar, i després hi fem una escuma de iogurt i ja està, és bàsicament això. El nostre plat que portem és una galta de vedella amb patata trufada i bueno, és una galta de vedella doncs, guisada a poc al cim del foc molta estona amb una salsa i llavors a sota porta una patata, un puré de patata que hi fiquem tòfona i és la patata trufada i pel cim porta una mica de cebollí i un oli de tòfona.